L'evolució de la premsa amb la transició va ser molt directa. Nosaltres l'estem estudiant, per tant, com que l'estem estudiant serem molt prudent a l'hora de dir alguna cosa. Però el primer que hem de tenir en compte és quina mena de premsa hi havia i quines eren les condicions en les quals va actuar aquesta premsa. Per tant, no podríem dir que va ser un actor polític tal com ho entenem ara. Va tenir un paper polític. Globalment podríem dir que la premsa majoritàriament va ajudar a l'arribada de la democràcia. Hem de pensar que hi havia una premsa que venia del passat, però en canvi hi havia uns periodistes joves que miraven el futur. I llavors això crea una tensió molt interessant i fa que sigui un període de molts contrastos. El Franco havia creat molts debats, però que no eren debats directes sobre la política perquè la llibertat vigilada de premsa que hi havia no permetia debatre directament sobre la política. Però a partir de novembre i desembre del 75 la premsa és l'espai de debat. Hi ha una cosa molt important a tenir en compte i és que la premsa avui té un paper molt menor del que tenia l'any 75-78. L'any 75-78 només hi havia els diaris i les revistes. La televisió estava controlada pel govern i ho va seguir fins després del 78 i la ràdio també, principalment. En canvi ara la premsa és un sector en recessió que té un paper d'influència. Podria dir que probablement els diaris s'estan comprometent més ara políticament que durant la transició, d'una manera més oberta. Hi ha diaris, per exemple, que estan clarament a favor del procés, de l'anomenat procés. A l'època els diaris són encara molt prudents, són diaris que venen del passat i hi ha alguns diaris que van clarament a favor de l'Aliança Popular o de l'UCD, però no hi ha cap altre diari que vagi a favor de cap partit, per exemple. Qualsevol comparació, més enllà del que he dit, hauria d'entrar en molts motius. En aquell moment l'element era la referència. En aquells moments la premsa no és el mitjà pel qual la gent sent les notícies, no és el mitjà al qual la gent dedica més atenció, però continuo sent encara una mica el mitjà que, com se sol dir, marca la gent.